ara que tinc a tots aquí, aprofitaré per xerrar un poquet d'aquest projecte de l'Aula d'Ecologia Marina. Conta'm un poc, en què consisteix? És un projecte molt ambiciós que s'ha dissenyat progressivament entre Bernard i jo i en Biel. J'ai étudié la pharmacie, mais era catedrática de medicina al clínic. Se centra sobretot a la badia de Pollença. És un projecte del Club Nàutic. La part de divulgació serà donar una plataforma a investigadors i altres professionals de la mà perquè puguin donar aquesta informació no públic. I la part d'educació serà en col·laboració amb escoles i instituts. Sí, mira! Uau, quin sorra! Dos! Oh. Aquí ja no em guanyes, eh? No. Ja. Seran tant visites de centre com projectes docents. Siguin mesos, sigui tot un curs, en què aniran desenvolupant la seva petita recerca. No? Sí, sigui mirar la fauna que viu damunt les fulles de Posidònia al llarg de l'any. Podria ser un possible projecte. Clar, vosaltres oferiu, potser pot estudiar això, mirar l'altre i cada centre també agafa un projecte Exacte. Que més se pugui adaptar a un centre, no? I tenint el suport de l'aula, poden venir a l'aula o també Bernard anar als centres per fer de suport al desenvolupament, al treball del projecte. Al final tenim gent aquí que fent recerca anirà descobrint coses sobre la badia i això se pot utilitzar per fer una gestió informada. Si volen protegir una costa, que sigui perquè s'ha estudiat, perquè saben que s'ha de protegir.